I el productor de cinema nord-americà Harvey Weinstein ha estat declarat culpable per un jurat dels delictes d'acte sexual criminal i violació en tercer grau. Weinstein s'enfronta a un màxim de 29 anys de presó per aquests dos delictes que va cometre entre el 2006 i el 2013. El jutge James Burke serà l'encarregat de dictar la condemna el pròxim 11 de març. El moviment MeToo ha celebrat la resolució del jurat que aquesta organització no hagués estat possible sense les veus que van decidir rompre el seu silenci.